great pleasure to be back here at last. Before I came to Sitges, I thought it was a very touristic, commercial town. It's not, it's totally different. So that's a big surprise. Pel·lícula formalment tan innovadora com Hooked Up. El millor exemple que hem vist des de la direcció d'aquest festival de com fer cinema de gènere en aquest cas amb un iPhone. És tot un orgull i una sorpresa. I cannot be with you tonight because I'm experiencing a strange phenomenon.